Celebració dels Premis de l'Esport. Millors esportistes d'Esparreguera 2016. El Patronat Parroquial d'Esparreguera aquest dijous 7 de juliol del 2016. Un acte ja tradicional de la programació de la Festa Major d'Esparreguera amb el que volem donar reconeixement públic als nostres esportistes locals. Breu parlament del senyor alcalde en començar l'acte i breu parlament de comiat a càrrec del regidor d'Esports. La Copa Catalana de Futbol i el Campionat de Catalunya de Blocs. Clar, a mi l'altre dia em passava tot el que havies fet, tot aquest premi, i el primer que he pensat és l'any que ve, què? Si ho has guanyat tot, amb alguna cosa que tens al cap? De cara a l'any que ve, com que el vulguis fer? O hi ha més pressió, encara, perquè ho heu guanyat absolutament tot. Guanya més, sí, oi? Guanya més. Ara que ens ho pot dir. Escalada, evidentment, ells no estan en aquesta secció. Això la veig, aquesta manera. Bueno, tenim els seus èxits. El poder que van notar al Cairat té 6 anys ja de 4 anys, 4-5 anys de mobilització, i aleshores estem promovent l'escalada a aquest nivell. Després, bons, boníssims i bé. Mira, és un bon aparador perquè la gent es pugui apuntar i es pugui venir a veure i apuntar-se. Moltes gràcies. El següent club, la segona ciutat que premia, és l'Atlètic Club d'Esparreguera, que premia l'Edgar Blardín, màxim golejador del grup 12 de Quarta Catalana. I és una cosa. Bé, l'Edgar és el golejador, un dels davanters de l'Atlètic Esparreguera i aquest any heu aconseguit l'ascens. I quan aquest any es parla de l'Atlètic Esparreguera es parla de vestuari. Un vestuari genial. Hola a totes, el vestuari que es porta a l'Atlètic. Un bloc, la família. També tenia apuntat per aquí, de fet us hem estat seguint, que no s'ha acabat la competició. De fet, conec algun jugador que va dir que el retirava, però és que esteu a la Copa Catalunya amateur, que aneu guanyant ronda rere ronda, i ara esteu a quarts, quarts de final de Copa Catalunya. Bé, aquí de quarta que t'han agafat l'objectiu, és guanyar-la, teniu el cap? Ja hem guanyat la, però sabem que és complicat. Ja m'ha de contar que s'ha de la gana, però em van dir... És la part de l'equip de difícil de guanyar. Guanyant, la sort que és... Haurem anat ja l'any que ve a l'Atlètic i et pots mullar i dir l'objectiu, pots pujar aquest dia per tant mantenir o pujar? L'objectiu farem a l'Atlètic. L'objectiu està bé, tenim un tren. Gràcies a l'Edgar i felicitats a l'Atlètic, que portava ja alguns anyets. Moltes gràcies. Passem al gimnàs Estilo, que premia, com sempre, moltíssims esportistes, grans resultats del gimnàs Estilo. Premia a l'Àlex González, a la Mireia Bejarano, al David Bejarano, l'Iker Fuentes, l'Andrea Buenavida, el Biel Barrero, el David Noguero, l'Aritza Olivera, l'Arnau Barrero, la Laura Bejarano, la Irene Medina, Rafael Ruiz i el Daniel Noguero, per tots els esportistes.
Sí, perdonar-me la cosa.
cosa també, hi ha uns tècnics, hi ha la pregunta següent anava per dir totes categories. Sènior? Això t'anava a preguntar, perquè sé que és una cosa que el club entén a llarg plaç es vol posar, si la base va funcionant, un sènior. Tenim jugadors. Doncs moltes gràcies i felicitats per la feina i pel creixement. Passem al Club Bàsquet Esparreguera. Bàsquet Esparreguera, campions invictes, 12 victòries, 0 derrotes del grup 6, nivell A2. I classificats per les fases territorials de la zona. Un aplaudiment, sisplau. És el primer any que es farà aquest premi, la intenció és que
cada any es vagi fent una edició nova que sigui permanent i cada any, evidentment, hi haurà una persona que rebrà, com a criteri del Servei d'Esports o l'Ajuntament, aquest premi. L'hem batejat com a Lluís Miquel Rebollo. Segurament ho sabreu tots, els que heu seguit l'esport de casa nostra. El Lluís Miquel, doncs, ens va deixar el març de 2015 i bueno, és una persona que sempre ha estat, o sempre va estar vinculat al món de l'esport de casa nostra. Com podeu veure aquí, ara ens anirem veient una sèrie de diapositives, una sèrie d'imatges. La seva gran passió sempre ha estat l'esport. Va començar la ràdio des de la seva fundació, el 1980. De fet, el dia 12 d'aquest mes, coincidint perquè es va inaugurar per Festa Major, fa anys la ràdio, i ell hi és des del primer dia. I des del setembre d'aquell mateix any, doncs, va ja encapçalar, juntament amb altra gent, un programa d'esports aquí a Esparreguera, un programa que més endavant va passar a anomenar-se Ventall Esportiu. Molta gent va tenir, i a mi em va tocar també la sort, de compartir micròfon amb el Lluís Miquel. No només això, no només aquest programa, sinó que també va estar molt vinculat al Club Bàsquet Esparreguera, com a jugador, com a delegat meu, delegat del seu fill, el David, que el tenim perquè ara el farem pujar, i també com a entrenador del Club Bàsquet Esparreguera. I a part d'això, doncs, també segurament el coneixereu perquè era la persona que feia les transmissions esportives del Club Bàsquet Esparreguera durant moltíssims anys. Algun esport també, hi ha una imatge aquí d'un torneig d'estiu, una final de torneig d'estiu. Parlo per parlar, em sembla que hi ha Cachondis per allà, un històric també del futbol sala aquí a Esparreguera. És per tot això que creiem que el que va suposar Lluís Miquel l'esport d'aquí a casa nostra, aquesta difusió que ell sempre volia fer de l'esport esparreguerí, més que no pas de Barça, espanyols, Madrid, més que d'esport nacional, és el que ens va portar a nombrar aquest premi amb el seu nom. I és per això també, per tot el que us acabo d'explicar, que aquesta primera edició, el primer premiat d'aquest premi Lluís Miquel Rebollo, sigui la seva figura. És per això que demano un fort aplaudiment i que pugi, sisplau, el David Oriol, el fill de Lluís Miquel Rebollo. Segurament el recordareu a la pista, davant d'un micròfon, per transmitir al sènior. I segurament molts jugadors del sènior encara tenen aquest record del meu pare. Moltes gràcies. Passem ja a la següent entitat de la que volem parlar, és el Club Esportiu Tenis Taula. Si poden pujar aquí dalt, sisplau, el Nau, el Daniel, el Renac, el Pol, el Lleguí, la veritat és que ens va anar bastant bé, eh? Sí, no?
Com va anar? A veure, medalles d'or, medalles hem vist també de bronze. Medallistes, esteu tots aquí? Hi ha algú que no hagi pogut venir? Explica'ns com va anar el campionat, va, aquest campionat. Doncs ens va anar bastant bé a nivell de resultats i... Bé, campionats d'Espanya, vull dir, que ja es guanyen de Catalunya i ja és complicat. Entenc que aquests campionats d'Espanya, les finals que heu jugat, que hagi jugat alguna final. Com van anar? Van ser apretades? Home, que vol dir que va costar, no? No va costar gaire? Això és que tenen entrenadors molt bons. Va, vols parlar dels entrenadors? Bé, que no puja ningú, per tant, et dono permís de parlar dels entrenadors. Com... Els entrenadors, doncs, entrenen quasi cada dia, uh-huh. 2 hores, i ens entrenen bastant bé. I deuen estar contents de la feina que heu fet. Llavors, a més, al ser una entitat que normalment té molts bons resultats, de que ja estan acostumats a guanyar. Algú més es vol llançar amb el micròfon? No? Bé, de totes maneres, moltíssimes felicitats per la feina i per aquest equip. Organitzar aquí a Esparreguera un campionat de Catalunya Benjamí no fa gaire, aquest mateix any. Passem ara al Club Esportiu Zona Bici. Si poden pujar aquí dalt, sisplau, Juan Antonio Delgado, participació a curses com la Transmaresma, la Portals, etc. I també el David Vargas, i només classificat a la Challenger Fase. Bé, a part de les xifres i això que hem posat aquí, m'agradaria que valoressin una miqueta la feina de Zona Bici, no? Amb organització, no només és tal corredor nostre ha fet això, sinó que també hi ha una feina de Zona Bici a darrere. Sí, bueno, la nostra feina és col·laborar amb ells en tot el que podem, no? Econòmicament no, però amb material de bici, recanvi, mà d'obra i el tema de tràmit de llicències i papers, no? Perquè les curses de bici són bastant cares, desplaçament, inscripció, intentem que aquest cost sigui possible. Llavors, pues, Zona Bici també el fa són avions per poble, no? La cursa Zona Bici, la setmana de mobilitat, farem alguna coseta per poble. Alguna coseta d'aquestes que tingueu en els propers dies, propers mesos, al CAP, ja planificada del tot, és de Zona Bici? Sabem la farem la mobilitat, que farem una gincama i després farem el dia següent una volta pel poble per la Canella perquè hi pugui vindre. I a l'octubre, en cas de per decidir la data, la marxa d'una bici que la fem conjuntament amb el grup esportiu i l'Esparreguera, la seva cursa. No us queda dir, al setembre ja, doncs, ja tenim una cita de la Canalla, no? Dic que Canalla, i doncs ja tenim cita de cara al 17 i 18. Sí, 17 i 18 de setembre. Molt bé, doncs moltes gràcies i felicitacions. Passem ara a la Societat de Pescadors de l'Esparreguera, que venia a l'Alba Herrerías, tercera classificada per equips al Campionat d'Espanya de Pesca, la més a Toledo. I fan una gran feina perquè vingui altra gent de fora i per aconseguir.
molt conegut també. Us ha reivindicat també la feina que hi ha darrere de les competicions i el que és l'esport pròpiament dit. Després et volia preguntar sobre això de Toledo, vas quedar tercera classificada. Hi ha molta diferència anar a pescar amb un riu i l'altre que està a X quilòmetres? Es nota molt això? Sí, més que res perquè això era un canal. I llavors la corrent pot canviar cap a l'esquerra, cap a la dreta, i llavors variava molt. Aquí, per exemple, el Llobregat, quan el mentó ja està. Millor o pitjor això? El Llobregat en aquest sentit? Millor. El que passa que falten peixos, perquè no n'hi ha. Millor perquè potser ja esteu més acostumats. Sí, però bueno, la majoria de llocs on anem la correm cap a un costat. Doncs moltes felicitats pel que feu. El Centre d'Esports Esparreguera que premia el seu equip Benjamí A, campions de Lliga 2015-2016 i ascens a la categoria de segona divisió. Sí.
Ara, abans de fer-los quatre preguntes, hem de dir que tenim, s'està disputant ara mateix el Campionat d'Espanya del 4 al 10 d'aquest mes, a Guadalajara, i que s'han classificat 13 noies, són? 13 noies, que és si no m'acordo, és el rècord, oi? D'un Campionat d'Espanya, és la vegada que s'han enviat més noies d'aquí a Esparreguera. Sí, de fet, s'han enviat bastantes noies, i també faltava l'Eva, que no volia anar a una lesió d'última hora. I bueno, bé, en fi, el campionat està anant força bé. Ara m'ho deien. Inclús l'Abril ja competia ahir, que va quedar en el Campionat d'Espanya també. Vull dir que s'està aconseguint molts bons resultats. Ha anat molt bé, m'estàvem parlant per aquí abans de començar, que ja s'havien aconseguit alguna medalla. Tenim un balanç de moment de com està anant a nivell quantitatiu, a nivell de medalles. Bueno, tenim... La majoria estem garantint totes les 10 primeres. Molt bé. I ja veurà ja les altres que estan en aquesta entera. També és un premi que arribarà a la final. Mm. Difícil arribar. No és tant de treball, però bueno, aconseguint èxit. És una disciplina que cada any, com moltes de les que veiem avui aquí, hi ha molts premiats, moltes medalles, i sobretot sempre ens parlem de la progressió de les noies any rere any, no només a nivell de guanyar competicions, sinó personal. Sí, personal, doncs tenen un espai de superació important, hi ha una centenadora de ràdios també que fa una feina, i jo crec que hi ha més noies a l'entrada del club, això és important, no es pot quedar tot un èxit. Doncs molt bé, moltes gràcies, i mira, l'aplaudiment que us farem també servirà per enviar-lo a Guadalajara perquè continuïn també la cosa. Moltes gràcies. Parlem ara del club de futbol sala Esparreguera, a l'equip de futbol sala Premia, a l'equip sènior femení, segona posició aconseguida a la divisió d'honor, que els dona el dret a l'ascens a segona divisió nacional. Bé, primer de tot, felicitats per l'ascens. Avui em deien que ja és... que els últims dies hem estat patint una miqueta, ja està tancat, ascens. Jo el que us volia preguntar és quin és el secret no d'aquest any, sinó dels darrers anys, perquè a mi fa venir del club de futbol sala Esparreguera ja porta unes temporades amb uns grandíssims resultats. Maria? No només és aquest any, Maria. Sí, jo crec que el secret principal és el Pasqual, que avui no hi és, des de fa més o menys 3-4 anys va agafar tot el que seria la coordinació de la línia femenina de sala Esparreguera, i no sols va agafar la coordinació de la línia, sinó que també va entrenar el primer equip, i també la sort de que any rere any han arribat noves jugadores, tant més joves com més experiència, provinents de la lluita tant de futbol camp com d'altres clubs, i que han fet que mica en mica l'equip anés creixent. No sé si éreu conscients també, que igual que passava amb altres entitats, que a nivell de xarxes socials el poble estava esperant, quan es jugaven els partits, la gent volia saber què estava passant. Éreu conscients quan jugava o el vostre dia a dia això? No? Bueno, en cert punt, en les últimes jornades que vam tenir el pavelló bastant ple, quan vam jugar contra el líder, contra l'Eixample, que necessitàvem guanyar, i una mica sí que ho vam notar a les últimes jornades. Ara, esperem que de cara a l'any que ve, estant a categoria espanyola, estant a plata i tal, hi hagi més gent al pavelló, i també esperem que segurament hi haurà un futbol més atractiu, que sempre el futbol sala és més fàcil de veure femení que el futbol camp. Llavors convidem a tota la gent que hi ha aquí a la sala que s'animi a venir i que sigui un partit a trobar-ho. Doncs moltes gràcies, felicitats, i també feliciteu al Pasqual, que ha fet una feina espectacular. Gràcies. Esparreguera, que premia Joan Fusalba pels èxits assolits, els teniu tots aquí, un munt, el 2015,
i el 2016, aquest 2016, per exemple, sóc campió d'Europa amb Mike Trial. Com totes les últimes aquestes que any rere any anem creixent de gent i de qualitat de la cursa. Sí, si el torneig de futbol 7 és un clàssic d'Esparreguera, la nocturna també. Sí, és la 12a edició que es munta ara, es va muntar als anys 90, es va deixar de fer i el 2003 va tornar a començar i és la 12a edició i és un èxit. Doncs felicitats per la feina que feu i felicitats també a Joan i a veure si l'estim tornes a la República Txeca amb el Campionat del Món. Gràcies. Però ja podràs començar a pensar en el següent. Gràcies i felicitats. La seva constància i dedicació durant més de 35 anys en el món de l'atletisme. Fantàstica, m'agrada molt i m'agrada tot el treball que jo fa un fàstic.
I per què és que s'inicien en el món de l'atletisme, que fan maratons, que anem a dir que crec que ha fet unes quartes, quin consell els donaries? No deixar-ho potser... voluntat i seguir no deixar-ho. Seguirem, no? Quants anys més? Sí? Alguna competició a l'horitzó, alguna marató? No, la marató ja... El sol perquè facin per l'escola. Doncs gràcies al Club Atletisme i a... Passem ara al Club Petanca Amics de Matagall, que premia el Joan Cugat en reconeixement per ser el soci més antic de tota l'entitat. Soci més antic, quants anys de soci? Micròfon, si no et sentirem allà. 31. 31 anys de soci. Soci de junta i d'arxiu. Déu-n'hi-do. Per tant, quines diferències em podria dir des del CUP? Quan el va trobar vostè o ara? Bueno, passa que vam començar a jugar a camp a través i doncs, fins que l'Ajuntament es va posar unes grans pistes, un tron local. Que l'únic inconvenient que hi ha és que la gent no s'anima a pujar i a jugar al local que tenim. La gent es veu que arriba fins a la plana i no passa d'aquí ja. La pujarem que falta, eh? I ho tenim tot en condicions, lavabos, bar, sí, qualsevol cosa que tenim en comunitat, a l'Ajuntament. Doncs ens servirà això també de crida perquè la gent s'acabi d'animar. O corrent. O corrent. I com la Junta, vinga, la Junta, això és més antic, estic aquí present per donar les gràcies a tothom i realment a l'Ajuntament. Molt bé, doncs queda dit. I la darrera entitat del dia d'avui és el Club de Rugbi Esparreguera, que premia el Ethan Armengol pel companyerisme, constància i caràcter de líder. Mira, aprofitaré que t'ha premiat el club de companyerisme, la teva constància, perquè facis una miqueta de discurs, perquè el rugby aquest any és el seu primer any aquí a Esparreguera, se'n parla força del rugby, les coses com són, i se'n parla bé, i és perquè facis una crida de què és el rugby per tu, què t'has trobat aquí a Esparreguera amb aquest nou club que s'ha muntat? Jo soc molt d'esports, sempre he fet molts esports, m'ha agradat molt, i quan va sortir del rugby em va agradar molt perquè mai ho havia vist. És el primer any, ha sigut molt poquet, hem anat a molts partits i hem guanyat, hem perdut, però sí, va, és el mateix sempre. És guanyar i seguir. Molt bé. I a nivell de rugby, a nivell de club, suposo que molt contents per l'acceptació que tingui l'Esparreguera, perquè sí que teníem aquest club a Martorell, molta gent d'Esparreguera anava a rugby a Martorell, molta gent d'Esparreguera anava a jugar a rugby a Martorell, i suposo que encara els propers anys portar aquesta gent a rugby. Sí, la idea és poder seguir con l'escuela, con ellos, y el año que viene pues hacer un senior en el que podamos jugar los que somos aquí d'Esparreguera, jugar aquí en el pueblo y no tener que desplazarnos fuera. Acta pels propers dies, em sembla que el juliol... Sí, el dia 16 fem la despedida de la temporada, que ha sido una temporada muy buena. En un año hemos conseguido 50 niños, empezamos con 3 y hemos jugado a la altura de equipos como el Liceu Francés, el Barça, Cornellà, y hemos podido jugar al nivel de ellos muy bien. El día 16 pues tenemos el último
el último partido y digamos que es el primer experimento de senior que haremos, haremos un partido senior contra Martorell. Sí, si la gent vol saber que és això aquell del rugby que es parla. Sí, el dia 16 a partir de les 10 estaremos jugando primero los pequeños y a partir de las 12 jugará el senior. Molt bé, doncs moltes gràcies i felicitats per aquest primer. Bé, fins aquí aquest acte. Tancarà l'acte el regidor d'Esports, Toni Molar. No marxeu encara perquè després que es parli el regidor farem una fotografia aquí amb tots els premiats. Bona nit, també volia donar una cosa a tots per impulsar l'Esports d'Esparreguera. És un plaer per mi tenir tanta gent aquí, tantes entitats, que esperem aconseguir molts premis, però sobretot que portin el nom d'Esparreguera fora i que els nens que tinc aquí tinguin valors per poder fer esports, que m'agrada moltíssim l'esports, que és un capaïtó. I estic molt lluny de tots vosaltres. Recordar-vos que l'Ajuntament fa el que pot saber les mancances que tenim, estem treballant per tal de millorar tot el que puguem, preguem disculpes per les coses que no podem fer bé, estem aprenent, i sisplau, no tenim per aquí i no entrarem tots plegats. Si no ho veu, ens collem tots els premis aquí i farem una foto. Thank you.